podem veure uns efectes que són més immediats, és a dir, nens que tenen patologia de base i que en pics de contaminació alta tenen un empitjorament de la seva patologia, però també parlem en termes d'exposicions perllongades de nens que són sans, que s'ha vist en estudis que l'exposició continuada d'aquests contaminants pot afectar la funció pulmonar a la llarga d'aquests nens. Els més vulnerables a vegades són els més petits, que són els que pateixen la bronquiolitis durant l'hivern. Doncs aquests nens s'ha vist que en poblacions on hi ha una contaminació molt alta poden arribar a tenir processos respiratoris molt més greus que motivin l'ingrés en UCI o que perllongui l'hospitalització. Que no només llavors seria per causa del virus, sinó per causa de que són nens que ja tenen un pulmó inflamat pel fet d'estar en contacte continu amb uns pics alts de contaminació. Si nosaltres no evitem l'exposició mantinguda d'aquests nens a medis contaminants, acabaran sent adults malalts. És crucial en el sentit que si nosaltres ara fem canvis, això ho podrem controlar i no anirem a més.